sala per a veure i viure. Tanca l'aixeta mentre et neteges les dents. D'esta forma, una família de 4 membres pot arribar a estalviar 30 litres d'aigua al dia. Amb el suport de Ràdio 9, sempre al teu costat. Bon matí. Informació. Mentrestant, el sud-est del Regne Unit viu la pitjor nevada dels últims 18 anys que ha paralitzat la major part. Operació en marxa contra Al-Qaeda a Barcelona i València. Almenys hi ha 11 detinguts per falsificar documentació per a terroristes islàmics. Bon dia, és 3 de febrer i estem molt pendents d'esta operació que encara continua oberta, que ha sigut ordenada pel jutge Gran de Marlaska i que ha començat esta mateixa matinada. També estem pendents del temporal. Bé, i com els avançaven, en estos moments hi ha una operació en marxa contra Al-Qaeda a Barcelona i a València. Anem a fer una connexió telefònica amb la nostra companya Clara Estellés, que està seguint l'operació al barri del Raval. Clara, bon dia. Quina és l'última hora? Hola, bon dia. La xifra de detinguts encara no està confirmada, però podríem parlar ja d'11 persones. Així, al carrer Peu de la Creu de Barcelona, al barri del Raval, hi ha 4 furgons policials i 4 cotxes secretes que bloquegen completament el carrer. L'aeroport de l'Altet és un dels més afectats per les cancel·lacions d'estos vols a Londres i altres ciutats europees. Allà en directe està el nostre company Miquel Asensio. Miquel, bon dia. A aquestes hores ja hi ha cues de passatgers? Així és, molt bon dia a tots. Des de primera hora trobem aquestes cues. Són passatgers que tenen destinació a Anglaterra, més concretament cap a l'aeroport de Doncaster. Estan així esperant durant tot el matí, no els han comunicat encara a l'hora de eixida de l'avió. Buenos días. Buenos días. ¿Por qué no han podido ir antes a Londres? Hay mucha nieve en Londres. I d'ací a només unes hores xafaran la passarel·la les primeres models de la sexta edició de la Setmana de la Moda de València. Enguany, 30 dissenyadors es presenten les propostes per a la temporada tardor-hivern de 2009 i 2010. Ens anem en directe a la Fira de València. Matías Buñoz, bon dia. Ja està tot a punt allà damunt de la passarel·la? Bon dia, Mireia. Efectivament, ja està tot a punt perquè comença la sexta edició de la Setmana de la Moda de València. Bé, tindran més informació en la resta d'informatius d'esta casa. Nosaltres acabem este primer informatiu, el Notícies 9 Bon Dia, i els deixem amb la tertúlia, on de segur que també faran referència a aquesta operació que encara continua oberta. Que passen molt bon dia. Bon dia, com estan? Són les 9 i és hora de fer tertúlia. La banca culpa les famílies i les empreses d'haver posat el sistema financer contra les cordes i acusen el govern de no haver reaccionat a temps a pesar dels avisos. Gràcies per la vostra col·laboració. Gràcies també a tots vostès per haver-nos acompanyat així en la tertúlia de Canal 9. Els esperem demà. Els deixem ara en Hora de Salut i la doctora Massip. Que passen molt bon dia.